Ante ella retomen hace un any més a les formes tradicionals de transport de fusta pel riu Xúquer. L'Associació Cultural de Maeros del Xúquer ha representat aquesta tradició mil·lenària. La fusta hemos començat a les 6 del matí a carregar-la en el camió. Lo seu seria dur-los en els cavalls i tal, però utilitzem ara els mitjans que tinguem ara. I allà a les 11 hem tirat tota la fusta, unes 4-5 tones, més les basses o raix, i el recorregut ha sigut d'uns 2 quilòmetres i hem tardat pues, 2 o 3 hores. El millor, el més important, que no ha hagut cap incident, perquè això pareix una activitat aixina, però és prou perillós i ja ganarem molta cura. En aquesta 7ª edició, els maeros d'Antella han comptat amb l'ajuda dels ganxers de Cofrents, un poble que comparteix aquesta tradició. Ha sigut una bajada bastante peculiar, porque nosotros tenemos costumbre de ir en balsas, simplemente remando, y aquí pues vas pues, tirando de los troncos. Físicamente hay que estar fuerte, de hecho venimos rendidos. Es una fiesta muy bonita, gracias a Leo y a toda la Asociación Cultural de Gancheros del Júcar por invitarnos, ya que ellos estuvieron en Cofrentes en mayo. Lo pasamos genial y hoy ha sido muy divertido y la verdad es que un homenaje a nuestro antepasado es muy bonito. Tot aquest trajecte ha sigut amenitzat per la música folklòrica i la dolçaina del cantautor Dani Miquel. Un plaer, molt guapo. Els d'Antella estan com una cabra, això n'hi ha que dir-ho, i m'han invitat a tocar la dolçaina, dic el que faltarà, sí, encantat. Aquestes coses se fan de tradició i al final és la vida, no? El plaer de fer aquestes coses tan senzilles i tan de poble en poble. És bo, a mi m'agrada molt, això és d'on venim, i veure la vida de com venim a com som ara i com serem és molt important, i sobretot aquests infants que veguen com ha sigut la vida antigament, no? El transport per la platja fluvial de la localitat és una tradició amb més de 800 anys d'antiguitat, on els maeros transporten en aquesta ocasió més de 5 tones de fusta arreu del Xúquer fins a la sud d'Antella.